quasi 2.000 ciutadans i ciutadanes de Bétera pateixen les conseqüències de la crisi. Mentrestant, a l'Ajuntament, l'equip de govern malgasta els diners de tots. 100.000 euros en gastos protocolaris, edificis municipals i personal mal gestionats. Descuida les necessitats dels veïns i veïnes per al futur. Per això, digues sí a una nova Bétera. Per compromís, posa't la samarreta. Compromís per una nova Bétera. Vota por Compromís per Bétera. Compromís per una nova Bétera. Vota Compromís per Bétera. Compromís per una nova Bétera. Vota Compromís per Bétera. Compromís per una nova Bétera. Vota Compromís per Bétera. Compromís per una nova Bétera. Vota Compromís per Bétera. Vota